He nacido en Navarra, tota la formació i tota la meva vida he estat aquí a Catalunya, he estat molt bé i molt integrat i parlo el català així, però aquí m'anava a dir que a la meva edat he d'estudiar un altre idioma, el romanès. Sort que el romanès és una llengua d'origen llatí i bien, però bueno, escriure costa molt, parlar també, entendre que es parla així és fàcil. I ja dic, sort que fa castellà a l'escola, però clar, has d'explicar moltes hores el significat d'una paraula. I clar, l'has d'explicar en romanès i això es costa. Però bé, jo m'he adaptat. En cada lloc que he estat m'adapto. Bé, mira, i si no sé una paraula, doncs riem tots i mira, tots contents i feliços, que el que interessa, i als nanos els dic, el que interessa és que ens entelejen y hablamos no lo mismo, pero se entenen fàcil. I el que interessa al final és això. Ara, d'aquests que han marxat a Anglaterra, bueno, com va l'anglès? Bé, faig entendre, costa, perquè una cosa és estudiar i altra cosa és parlar directament. I amb els nens és molt fàcil, t'enselegis fàcilment i ràpid, i el que no, t'ho es posa en ells, que és més fàcil encara. I són molt oberts, els nens, les famílies, allí són molt oberts i molt acollidors. Igual que aquí, que han estat acollidors i molt bons records d'aquí, moltíssims records. Porto 6 anys. 2 anys vaig estar a la comunitat de Llàs i 4 a la comunitat de Pildes, on estic ara. A la comunitat de Pildes tenemos una escuela, es un liceo tecnológico. Antes era una escuela profesional y al modificarse los estudios, el plan de estudios de Rumanía, se convirtió en un centro de estudios tecnológicos que sería lo que aquí es un bachillerato. Además de lo que es propiamente escuela, hay actividades con los jóvenes de la parroquia, con el centro Scout, con los niños de primera comunión, actividades de todo tipo educativas, socioeducativas que llamamos ahí. Mi principal labor es formar comunidad con los 3 hermanos que hay. Uno que es español y los otros 2 rumanos. De estos, uno es el más veterano, tiene 92 años y ha vivido toda la época, desde las primeras épocas del comunismo hasta ahora, está totalmente jubilado. Otra de las labores es dar clase normal y corriente, concretamente clase de español, de castellano. Allí la segunda lengua extranjera, por posibilidades y esto, pues pusieron esta lengua. La primera es el inglés. Después la otra labor, pues participar precisamente con el Scout, el grupo Scout que tenemos, que hemos venido hace poco de campamentos, y después con la parroquia también ayudar en momentos puntuales de diferentes celebraciones que hay. La idea principal que jo tinc de Romania precisament és aquesta, que estem als anys 60. Quan vaig arribar, vaig dir, carai, és el meu poble als anys 60. Clar, ha canviat molt, hi ha cotxes, hi ha telèfon mòbil, però en el poble que estic jo, és igual. Les gallines pel carrer, els cavalls, els carros, la gent va treballar, la gent de punt de vista social molt acollidora també. També podríem dir, a nivell d'església, el poble que estem és totalment catòlic i practicant religió pràcticament dels anys 60 aquí, d'Espanya. I la societat va evolucionant. Molta gent està a l'estranger.
el pare, la mare, o els dos, i es veu els nens que de moltes vegades estan amb els avis, o amb el pare, o amb la mare, depèn qui ha marxat a l'estranger a treballar. Són gent molt treballadora, treballen molt, molt, molt i molt bé. Sempre fem broma, que em donen el bitllet de venir aquí a Espanya, el comprem en tornada, no podem quedar. No, va ser una opció de fa 6 anys, poder anar a fer una experiència nova allà a Romania. Estic molt bé i precisament necessiten persones per fer comunitat. Som poquets, som en total 9 germans, que formem el subdistricte, diguéssim, de Romania, i, clar, es necessiten. Per tant, si algú vol venir, benvingut, perquè serà molt ben acollit, perquè es necessiten persones per donar un testimoni, per estar allí ajudant, perquè de moltes coses potser no fem, però la presència nostra és molt important allí. D'això que segur que tornaré, perquè estic molt bé i em sento molt content. Ahí estic. Esto es romano. Tinc 59 anys i, per tant, he fet una formació molt llarga aquí a Catalunya, al districte nostre de Catalunya. Vaig començar a la Salle Barceloneta, vaig estar un any allà, molt bé. Tots he estat molt bé, molt content. Després vaig estar a la Salle Condal, després vaig estar un any a Tarragona i finalment un any, 9 anys, perdó, a la Salle de Reus. Després d'aquests anys vaig dir, busquem una cosa, una alternativa, algo nou, diferent del que fem. I va sortir aquesta possibilitat d'anar aquí a Romania i amb molt de gust vaig anar allà. Això ha estat tota una preparació aquests anys perquè allí la feina és diferent. Aquí hem estat treballant, l'escola és diferent allí i per tant vaig adaptar. Moltes diferències no veig. Són joves, tenen ganes de viure, de disfrutar, de passar-ho bé. La diferència més gran que jo veig en un sentit que som, entre cometes, més agraïts, oficialment, realment. Aquí potser també, però no ho expressen. En canvi, allí es veuen que es fa una labor amb ells i ells estan agraïts, estan contents amb les famílies. Hi ha un grup de famílies molt vinculat al nostre centre, a la nostra obra, i de seguida ells deien, germà, és que feu moltes coses aquí, potser la gent no expressa, però estem molt contents de tot el que feu. Per això que els joves i a l'escola són iguals, són entremediats. Hi ha alguns que són tremendos a classe, però de mica en mica es veu com la feina que es va fent. I després de 4 anys que estan al nostre centre, veus l'evolució. Comencen amb 16 anys i terminen amb 18 anys i veus més madurs, més contents, molt eficaç amb els seus estudis, que és important per ells com a futur. Bé, els joves allí a Romania, el problema que tenen és que no tenen un futur clar. Aquí ho tenen difícil, però és que allí, si no treballen al camp, indústria a la zona que estem nosaltres és poca, i per tant, mira, l'any passat hi ha 5 que estan a Anglaterra, que van terminar d'estudiar i han marxat a Anglaterra, 2 a Itàlia. I el futur que tenen ells és marxar a treballar a fora, perquè allí a Romania els sous són pequeños, pensa que 300 euros, 500 euros ja estan ben pagats, per tant, poc. I el futur que tenen és pequeño.
estudien, tenen ganes d'estudiar, estan motivats, no tots, però alguns, concretament uns que van terminar fa 5 anys de l'escola professional, han anat a la universitat i han terminat ara enginyeria de construcció, i molt bé, i ara estan preparant l'any que ve, començaran un màster, un doctorat, perquè ells tenen ganes i són capaços i estudien i això. Però clar, el futur no el tenen clar a Romania. Si el problema que es veu més gran allí és el tema de la corrupció. Si no és d'un de l'altre, però ganes i tirar endavant, sí. I són joves ferms. De moment, la zona que estem nosaltres no tenem molt de problema, diguéssim, de drogues o així, no. De begudes sí que hi ha, potser, i amb les persones més grans el problema de la beguda sí, l'alcoholisme hi ha molt. Altres no. I com tots els joves tenen ganes de disfrutar, els diumenges, la discoteca que tenen allí van dissabtes, diumenges, a passar-ho bé, però ja dic, el futur no el veuen clar i per ells no està allí, perquè no es guanya res o molt poc. I el futur, clar, i ells veuen això, casar-se, formar una família, en aquest sentit són molt tradicionals encara. L'Església té un pes important per ells en tots els estils, bons i no tan bons. Però clar, ells tenen una formació i la família és molt com abans, diguéssim, en aquest sentit. I per tant, per ells, l'altre dia comentàvem de les primeres generacions que van acabar la formació professional, ja estan casats, fins i tot ja tenen alguns nens i treballen allí, poca cosa, però bueno, treballen. Ja dic, si no, marxen a l'estranger. Bé, ara em despedeixo amb forma romanesa. La revedere, adeu-siau, adiós i moltes gràcies.